Portal de l'Àngel sense persones. Poca gent. Bueno, sí. Ja. Emilio llum aquí, Mercè. Anem cap al pessebre? No vols fer-te una foto amb el pessebre d'aquest any? Que és aquesta difícil de la plaça. Cobrir la glòria fa la veritat és filmar amb campanes de fons. Que anem a fer la foto que no ha fet mai ningú. La foto que no ha fet mai ningú. Mirem aquí. El que passa que avui hi ha una llum una mica rara. Veurà molt poc. La Rambla sense gent. Que hi ha ple de guiris que haguessin vingut a celebrar el Cap d'Any aquí.